Què tal, Big News? Avui parlarem sobre els ecosistemes i les cadenes tròfiques. Tal com vam treballar al vídeo anterior, els ecosistemes són el conjunt d'animals, plantes i altres organismes vius que viuen en un lloc, que coneixem com comunitat biològica, i d'elements que conformen el medi físic. Per exemple, l'ecosistema d'un bosc està format per la seva comunitat biològica, com les molses, herbes, arbustos, animals vertebrats i invertebrats, i el medi físic, com les roques, el sòl o l'aigua dels rierols. Tots els éssers que hi conviuen tenen alguna relació entre ells. Poden tenir principalment 3 tipus de relacions: d'alimentació, de la qual ara en parlarem amb més detall, de competència, quan alguns éssers vius necessiten a la vegada un mateix element, com per exemple llum o aigua, o de cooperació, quan diferents éssers treballen conjuntament pel benefici mutu, per exemple, quan les formigues o les abelles es reparteixen el treball a les seves comunitats. Podríem dir que una de les relacions més rellevants que es mantenen en un ecosistema és la de l'alimentació. Per exemple, què tenen a veure un prat d'herba, un conill, una guineu i una àliga? Doncs, com ja sabreu, el conill s'alimenta d'herba i altres plantes, la guineu menja conills i altres petits mamífers i l'àliga s'alimenta d'animals com la guineu. Això fa que tots ells estiguin connectats entre si, formant el que coneixem com una cadena tròfica. Dins d'aquesta cadena, cadascun dels éssers té un paper, una funció. En primer lloc, el sol proporciona l'energia necessària perquè les plantes puguin créixer. Les plantes s'anomenen éssers productors perquè són capaces de produir el seu propi aliment gràcies a la fotosíntesi. Després trobem els consumidors primaris, com el conill del nostre exemple. Aquests són tots els animals herbívors, és a dir, que s'alimenten de les plantes. En tercer lloc, trobem els consumidors secundaris, com la guineu. Com segur que ja ho he esbrinat, aquests animals es mengen a altres animals, és a dir, són carnívors. També s'anomenen depredadors. Podríem definir seguidament un quart esglaó, en el qual trobaríem els consumidors terciaris, com l'àliga. Aquests animals també s'alimenten d'altres animals, sobretot de consumidors secundaris. Finalment, trobem un grup d'éssers que s'encarreguen de tancar el cicle o la cadena. Aquests són els descomponedors, com alguns bacteris i fongs. Tenen una funció molt important, la de reciclar la matèria orgànica d'éssers que han mort per transformar-la en sals minerals i altres nutrients que quedaran al sòl i que les plantes podran utilitzar per viure. En tot aquest procés es transfereix energia a través de tots els éssers de diferents formes. Podríem representar-ho amb una piràmide. Primer, els productors reben l'energia solar, una part de la qual s'aprofita per la fotosíntesi. Quan els consumidors primaris consumeixen les plantes, una part d'aquesta energia és transferida, de manera que poden fer les funcions vitals. En aquest procés, però, hi ha una part de l'energia que s'escapa, per exemple, en forma de calor. Si pugem un altre esglaó, on hi ha els consumidors secundaris, ocorre el mateix. Part d'aquesta energia es transfereix i una altra es perd. En resum, hi ha diferents tipus de relació que es poden donar en un ecosistema: d'alimentació, de competitivitat i de cooperació. Una cadena tròfica és una relació d'alimentació entre els éssers productors, consumidors primaris, consumidors secundaris, terciaris i descomponedors. I en aquesta cadena hi ha un flux d'energia que viatja entre tots els participants. Mentre que s'absorbeix una petita part, una altra part s'allibera de diferents formes. I fins aquí el vídeo d'avui, G-News. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!